Bé, bon dia. Eh, benvolgut, eh, director general, eh, professor Micó, amics eh, en general. Benvinguts a l'Escola d'Administració Pública de Catalunya, no? en un dia que no és eh, pràcticament molt amable, eh? però ens és eh, molt grat de poder acollir aquesta, aquest acte aquí avui, no?, precisament perquè perquè és una combinatòria de de moltes coses en un, una única cosa, no? Que és eh la el primer i bàsic que és el tema de tot el que està referit a la formació, l'indagació, no? Des del punt de vista del coneixement, etc, que és el que és propi de la de la nostra escola, eh però per altra banda perquè eh tracta un tema eh que sempre escendent, que és el tema de la diversitat i per tant, la, en aquest cas de la diversitat religiosa, eh, lligat eh, en concret amb la bona pràctica, per dir així, que després desenvolupareu amb el eh amb la qüestió dels joves, no, les aplicacions eh eh mòbils informàtiques, eh, etc, no? Per tant, ja us dic que és un pacte tot sencer, no, que és el el món d'avui dia, eh? És la balança aquesta de formació, diversitat, tecnologies, per tant, tot el que té a veure amb el coneixement i amb la transmissió d'aquest coneixement, no? I amb el foment del que és indispensable, que és la, no? la llibertat de cadascú ser respectat de la manera que ho entén que és i ha de ser, no? A mi només em toca, això, donar-vos la, la benvinguda, li passo la paraula el director general Enric Vendrell i ell ja us explicarà més el desenvolupament de la jornada i la, la presentació del professor Mico. Moltes gràcies, Enric. Molt bé, doncs moltes gràcies al director d'aquesta casa per acollir aquesta jornada. Eh, una salutació a tots els que sou aquí. Només unes paraules eh, introductòries, si voleu, per, per, centrar una mica eh, aquesta jornada. La veritat és que m'agrada tirar una mica endarrere i situar-nos en l'any 2014, al febrer del, del 2014, la Direcció General de Fers Religiosos va convocar per primera vegada una convocatòria d'ajuts que l'anomenem RELIC, una convocatòria pública d'ajuts a la recerca universitària en matèria d'afers religiosos pel procediment de concurrència competitiva i al mes de novembre d'aquell mateix any 2014 vam organitzar la primera d'aquestes jornades que anomenem Relic, també. Així doncs, per tercer any consecutiu la Direcció General organitza per aquestes mateixes dates aquesta jornada. I ho fem com el primer dia amb un doble objectiu. Per un costat, volem donar a conèixer el resultat o els resultats d'alguns projectes de recerca que hem eh, contribuït a, eh, a tirar endavant des d'aquesta convocatòria que us deia. Una convocatòria que s'adreça a projectes de recerca originals, inèdits, en matèria de diversitat religiosa, projectes que pretenem que ens permetin obtenir eh, resultats, però uns resultats que vagin acompanyats de propostes eh, aplicables en aquest àmbit. Per l'altre costat, en aquesta jornada, pretenem també reconèixer i fer difusió de bones pràctiques en la gestió d'aquesta diversitat religiosa a la que es referia ara mateix el director. No? Bones pràctiques d'experiències dutes a terme per tota mena d'institucions del nostre país. Així, l'any 2014 vàrem posar el focus en els ajuntaments, en general en l'àmbit local, en l'administració local, en la mesura que són l'administració més propera als ciutadans i que són, entenem, una peça capdalt en la incorporació de la innovació a l'hora de gestionar aquesta diversitat religiosa. L'any 2015, en canvi, vàrem centrar la nostra mirada en els centres educatius, convençuts que l'escola és un espai privilegiat per interactuar, per afavorir l'aprenentatge d'aquesta diversitat i la convivència multiconfessional. A més a més, en el marc d'aquella jornada, l'any 2015, vàrem aprofitar per presentar la guia per al respecte a la diversitat de creences als centres educatius que havíem publicat justament uns mesos abans. I arribem d'aquesta manera doncs, a la jornada d'enguany que dediquem als joves per mirar de reflexionar sobre qüestions com ara aquestes, com viuen el fet religiós, els joves, quins reptes es plantegen, poden esdevenir agents claus que afavoreixin la trobada i el diàleg entre confessions, etc. I seguint l'esquema que, eh, eh, que consisteix perdó, a combinar, deia, projectes de recerca i bones pràctiques, doncs a la jornada d'avui coneixerem el projecte APPs religiosa, religioses, webs interactius i joves no metropolitans a Catalunya i també quatre d'aquestes experiències de bones pràctiques. Per acabar, deixeu-me manifestar un doble agraïment i un desig. L'agraïment a la Rosa Maria López, que ens acompanya, persona responsable de formació, recerca i avaluació de la Direcció General i persona que, si no hagués estat per ella, doncs la jornada, en bona mesura, no s'hauria pogut celebrar. Com que jo no us podré acompanyar, d'alguna manera ella serà la representant de la Direcció General durant aquesta jornada. Agraïment també a totes les persones que intervindreu, que presentareu, ja sigui aquest projecte de recerca o les persones que presentaran les bones pràctiques. També sense aquestes persones la jornada no hauria estat possible, evidentment. I el desig, que us deia, el desig és que aquesta jornada ens permeti avançar en la línia del que va expressar justament en Francesc Torralba en aquesta aula eh, l'any 2014, en aquella primera jornada. Davant l'existència de diferents models de pràctica de la diversitat religiosa, Torralba va destacar els avantatges del model de la interreligiositat, malgrat la complexitat que té portar a la pràctica un model com aquest. Ell va dir que aquest model implica respecte per a totes les entitats religioses, però cal interrelacionar-les per generar camps d'intersecció i aconseguir una major cohesió social. Aquell esperit, insisteixo, és el que és el que ens segueix eh, motivant a treballar des de la Direcció General, aquell esperit és el que voldríem també que avui eh, ens ajudés a veure en aquest cas en el camp dels joves si aquest camp de la interacció si aquesta eh, aposta per la convivència doncs, eh, té possibilitats. No? Res més, desitjar que tingueu una bona jornada i ara em toca presentar eh, el ponent, el primer, la primera aportació, deia, és aquesta recerca que, es va, eh, que va tenir una ajuda de la direcció general. Eh, qui ve a presentar-ho és eh, el doctor Josep Lluís Micó, ell és catedràtic de Periodisme de la Universitat Ramon Llull. Si ho tinc ben apuntat, eh, Josep Lluís també vice de Gà de la Facultat de Comunicació de Blanquerna d'aquesta Universitat Ramon Llull. És periodista eh, especialitzat justament en tecnologia i tendències, col·labora amb diversos eh, mitjans eh, periodístics com La Vanguardia, però també eh, amb mitjans digitals com Nació Digital etc. És autor d'uns quants de diversos llibres sobre justament periodisme i tecnologia i ell és la persona que ha liderat aquesta eh, recerca que possiblement algú de vosaltres ja ha llegit alguna cosa, perquè ara justament jo li comentava abans de començar la, la, aquesta sessió que, que la premsa n'ha parlat eh, aquests darrers eh, mesos, eh, jo li feia broma, dic teniu un bon un bon equip de comunicació a la Facultat de Comunicació, perquè eh ja s'ha publicat alguna cosa sobre eh aquest treball. Eh, la veritat és que és interessant, eh, la l'aportació d'ell, perquè eh no vull desvelar dades, però sí que ell ens deia ara eh, juntament eh, amb el director d'aquesta casa i a mi mateix, doncs que, que és curiós eh, que un món eh, com el de la tecnologia, un món especialment proper a la gent jove, doncs els joves creients eh, resulta que aquest àmbit de la seva vida eh, no el vehiculen a través d'aquesta tecnologia. No? i aquí bueno, ja, ja donarà a ell eh, més explicacions i, i, i com, com, en, com hi arriben i, i quina lectura en fan, no? De debò, res més, eh, donar la paraula al doctor Josep Lluís Micó i desitjar que tingueu una bona jornada. Gràcies.